Esta chimenea apagada en plenas vacaciones de agosto me hace pensar en la inutilidad de todo. ¿Hay algo más inútil que este poema escrito ante una chimenea apagada en plenas vacaciones de agosto? Veurem dos corredors diferents, tot i ser el mateix poeta, diguéssim, però... aquests dies que estava rellegint la poesia del corredor, em va fer gràcia la meva dona, em va dir, diu, i a ti, ¿por qué te gusta si no tiene nada que ver contigo? Perquè jo sóc molt barroc i el corredor és la cosa com més neta, no? Una poesia. I li vaig dir que és que té la gràcia el corredor que dintre d'aquesta mena d'estrany exotisme o aquest orientalisme que té, és superpragmàtic. És a dir, té una mena de bonomia a darrere, de cosa de dir, tampoc no en fem un gramassa, saps? Que és meravellós, és a dir, s'eleva però amb els peus a terra, diguéssim. Té una mena de cosa estranya, no? I a més sempre m'ha fascinat aquesta immensa curiositat que té. Que és una curiositat que es veu, ja com tu has dit, que tracta tot el que vulguis del món. De fet, és aquesta cosa que era el que li portava l'enciclopèdia, vull dir que has de tenir una curiositat infinita per fer això. I al mateix temps és una curiositat que és com quasi infantil. És com, oh, no? És de sorpresa, no? Com pots saber tantes coses i alhora fascinar-te tot tant, no? I llavors he fet una selecció de poemes que en el fons es veurà que en realitat el corredor també és molt barroc, fins a certa manera, no? Per exemple, aquest ho deixo molt clar. Todo es muy fácil, claro, sencillo, sin esfuerzo. Tan claro que estremece pensarlo. Mira el cielo, la luna, la piedra, la sonrisa, todo tan claro, luminoso, que hace llorar, tan fácil. Y este dolor que llega, y esta queja que sube, es todo tan sencillo, todo es sencillo. Mira la ventana, la lluvia. Pero otra lluvia no nos está dejando más empapados. Todo está bien ahora. Vuelve a dormir tranquilo. Sembla bo. Llegir també sembla bo. És que ho he... Bé, el corredor té una infinitat de sonets, més dels que sembla, perquè després en el don de la ignorància n'hi ha uns quants d'amagats, que fa molta gràcia, perquè els versifica d'una manera diferent, però segueixen sent sonets, perquè el calcules i conys són sonets, a més amb les rimes i tot, vull dir, és ben fet. Però aquest és dedicat a Benjamín Palencia, i aquest és sonet ja marcat, 4-4-3-3. Claridad que golpea. Alguna fuente que nunca ha visto nadie. El sol más duro. Luces que habrán brotado de lo oscuro. La soledad de ser, la más doliente. El campo, el cielo, tierra, pueblos, gente de un metal que aquí suena bronco y puro. Flores, cardos y luces contra el muro. Un grito solo, un grito de repente. No son colores, no. No son colores estas manchas. Los rojos, amarillos, los verdes, los azules.
Son las flores que no había visto nadie. Los tomillos, los caballos, las piedras que has soñado, que estaban por brotar y que han brotado. Que pues, es fantástico el final, ¿no? Estaban por brotar y son, ¿no? Bueno. I aquest també. És que tot, joder, és molt... No, no es la belleza lo que buscas. La belleza se rasga o se malogra. Los perfumes se pierden. Tú ansías ver el hueco en donde había algo. Cuando consigues ver lo que está y ya no está, ver ahí ese árbol y el vacío del árbol, estremecerte unido a un cuerpo que no es un cuerpo. La belleza se cumple en tu mirada, se hace carne en tu carne. No, no, anat malament, hem queixat al final. El que és curiós és que sembla com molt senzill, però alhora són reflexions super, super... que sempre fa un pas enllà d'una cosa que no t'esperaries, no? No hay nada que me impida oír la voz del árbol cuando sueña. Las plegarias que brotan de sus hojas. Ya no me queda nada por perder. Pero soy tan feliz que soy feliz tan solo. Y los ramos floridos de la infancia se encienden como lámparas cuando acaba la noche. Això de, però soy tan feliz que soy feliz tan solo, és deliciós. Aquest hi vaig pensar, quan estava fent el meu darrer llibre, tinc un poema que es diu Per què sé que les plantes somien? I que és curiós perquè és, té a veure amb això, oir la voz de l'arbre quan te sueña. I aquesta sensació de que les plantes somien és... I llavors sempre aquest joc de taoista quasi bé de ser i no ser, del el no res i el tot i el... Bé, i aquest ser tot, no sent res i ser les coses quan no hi són, i aquest és fascinant això. Yo soy un pez que va por el jardín, tan libre como un árbol. Y soy también un árbol que tiene sus raíces en el cielo, como un pájaro. Soy un pájaro, y son míos los cielos, las aguas y la tierra. ¿Por qué, si soy un pez, un pájaro y un árbol, la angustia de ser hombre hace que todo me resulte de pronto tan extraño? És quasi teològic, això. És, no? té un component de panteista, però que no... panhumanista, no sé, no sé. Parteixen de la realitat perquè aquest poema està escrit al jardí de Montserrat. Ah! Sí. Val. Passejant per allà vaig veure que jo... Jo era tot en una sola cosa. Després hi ha molts de maneres de mirar des del tren. Com, i em fa gràcia perquè jo recordo una vegada que vam coincidir... Jo vam venir, sí. Sí, des de València veníem en tren. Des de València i de Guadalajara. Ah, val, des de Guadalajara, això. Des de Guadalajara, sí. I veníem en tren i vam tenir una llarga conversa al tren d'aquelles que arribes a casa i dius... Hòstia, hauria d'haver pres apunts. En el tren tú no vas. Viene el paisaje hacia ti. Viene el paisaje a ti. Y con él viene, aunque tú no lo invoques, lo que llamabas Dios. A través del cristal, entre el campo sembrado,
el humo de algún fuego allá a lo lejos y algún carro cargado con toda la fatiga de los hombres. Todo te está diciendo que bajes de este tren y que busques posada, porque este es, finalmente, tu destino. Me dan ganes de fer-ho, eh? Bé, i després d'aquest llibre, que és El don de la ignorància, que a mi em sembla és una obra mestra, tot ell. Bé, no dic que els altres no, però és que aquest a mi em fascina especialment, no sé per què. He triat uns quants més d'aquí. No sé si mis palabras son de paz y consuelo o de desolación. Desolado es mi rostro si me miro en algún frío espejo. Desoladas mis manos que sostienen el mundo. Desolada la mente que sostiene mi mano. La mirada se posa serenamente en todo y el mundo se detiene. El verso se detiene.